Porta. Oh! Que puc passar? Hola, que sabeu qui és? Soc la reina del carnaval. Opa! El meu company és el rei Carnestoltes. I he vingut a l'escola per dir que la setmana que ve comença el carnaval i que us enviaré les consignes, perquè aquesta setmana es pot fer coses que no es pot fer normalment. Voleu ballar amb mi? Voleu que anem a la classe de... Com es diu aquesta classe? De foques. Ah, foques, també és de P3, no? Sí. D'acord, m'acompanyeu a anar a l'altra classe i així us explico a tots i allà podem ballar? Sí. D'acord, doncs vinga. Teniu ganes d'anar a ballar amb la reina? Doncs apa, preparem. Anem, a veure cap a on anem, cap a on vaig. Per on anirem a Foques? Diana, per aquí. Diana. Per aquí, per aquí. Diana. Adri, vinga, ensenya-li a la reina. Em dic reina del carnaval. És el meu nom. És el meu nom. Passeu. Noies, que us portem una sorpresa. Passeu. Què tal, com et dius? Espera. Mira qui ha vingut. Mira qui ha vingut a buscar-vos. Bon dia. Què puc passar? Soc la reina del carnaval. I vinc a dir-vos que la setmana que ve comença el carnaval i que podem fer coses diferents. Perquè és una setmana. Mira, m'han acompanyat la classe de costat, els vostres companys, perquè estem tots junts. Voleu seure i així explico tot? I després ballem una mica? Perquè avui encara no ha començat, però com he vingut jo, doncs aquesta estoneta podem fer coses. Avui feu psico? Onda, que bé, ja m'agradaria fer a mi. D'acord, mira, cul al terra. Si voleu? Perquè ara jo, així, tothom em ve... No, bueno, aquí es poden quedar aquí i ja després, sobretot, sí, així. Tothom m'escolta bé i em veu bé? Sí, d'acord. Doncs mireu, què passarà? Que la setmana que ve comença el carnaval i la setmana que ve ja el dilluns heu de venir amb una cosa diferent. Jo, la reina del carnaval i el rei Carnestoltes hem fet unes consignes. Consignes què vol dir? Què diem? Avui tothom ha de venir... A veure, què us gusta? Què us gustaria? Avui ha de venir tothom de príncep o princesa, per exemple. De gat amb el Roger. Un altre dia podem posar la consigna. Avui tothom ve d'animal. I aleshores tothom ve de l'animal que vol. Però mireu, les consignes són coses generals, que vol dir, per exemple, tothom d'animal i cadascú fa d'animal. O tothom, a mi hi ha una que m'agrada moltíssim. Sabeu quina és? Ai, sí. Sabeu la roba aquella que ens posem per dormir, com es diu? Pijama. A mi m'agrada venir al col·le amb pijama. I també Amb què? I també amb matalàs. Amb matalàs. Venir al col·le amb el matalàs costa una mica més. Mireu. El meu pijama va brillar. Brilla! Hola! El meu pijama Vale, però mireu, que el divendres us enviaré on són les consignes, que jo ja tinc algunes, mira, que jo just l'he explicat a P3 i a P4, el rei Carnestoltes i la reina del carnaval enviaran les consignes a l'escola Guinardó. Les mestres s'obriran i diran: el rei i la reina ha manat que demà vinguem tots amb un pentinat extraordinari, amb un pentinat especial, amb un pentinat que vulguem, diferent. I tothom ha de venir amb aquest pentinat. O tothom vindrà, la que a mi m'agrada, quina és? La del pijama, a mi aquesta m'agrada molt. I
Vale. Ah. D'acord. Aleshores, vale. Aleshores, la setmana que ve vindrem cada dia amb coses diferents, sí o no? Sí? D'acord. I ara, com la setmana que ve podem fer coses diferents, avui voleu ballar amb mi carnaval, perquè la setmana que ve vagi tot molt bé? Sí? Doncs tothom a dalt, tothom a la pista i deixo aquí per les mestres i a veure com diu aquesta cançó, que a mi és la que més m'agrada. Hi ha moltes que m'agraden, però a veure... Aquesta? A veure si la veus acá, Ja venen les foques a ballar. Ara! Tothom a ballar! Si voleu, cul al terra, que us explico per què he vingut. Sí? Molt bé. Què dius, la Imma? M'heu de presentar aquesta Imma, que és molt famosa. Doncs jo sóc la reina de carnaval i alguns ja em coneixen, perquè porto uns quants anys venint aquí a l'escola Guinardó a dir que comença el carnaval. Jo sóc la parella de fet i amb el rei Carnestoltes. I qui és el rei Carnestoltes? El rei del carnaval, el meu company, sí, i jo, la reina de carnaval. La setmana que ve hem de fer coses boges, hem de fer coses que no es poden fer durant l'any, com per exemple... El rei del carnaval. Com portar el pijama al carrer. Mira, aquesta és la consigna que més m'agrada a mi. Doncs mireu què passarà. La setmana que ve, o no, el divendres, vos arribarà això,
que són les consignes que el rei Carnestoltes i jo, una servidora, us hem posat per vosaltres i per molts nens de Barcelona, perquè no vinc aquí, Sí, el divendres obrirem aquestes consignes, les posarem a les cartelleres. I les mestres, sí, aquestes dones tan guapes, sí, tan guapes, casi tan guapes com jo. Quasi. Us diran, el dilluns heu de venir de... Jo no vull dir res, mira el pijama. El dilluns és el meu aniversari. Doncs felicitat. Tu com et dius? Ferran, el dilluns ja enviaré un missatge per felicitar-te. Escolteu, el divendres obrirem aquest. Jo no sé si he de venir en pijama. Un altre dia, per exemple, podem venir en què? Amb alguna cosa al cap. La roba al revés. A mi aquesta, tot el que sigui al revés, a la reina del Carnestoltes li agrada. Ah, com? El pijama al cap. A veure, un altre dia, què podríem? A veure. I si portem pijama aquí al braç? Aquí al braç, al cap, al cul, aquí també. Que fem coses que no podem fer normalment. Mare de La Déu. samarreta del pantaló, el cap, sense rentar-nos la cara, amb maquillatge, amb algun pentinat xulo com el meu, que jo És carnaval. al carrer en pijama. Carnaval tot s'hi va. Jo, de fet, m'he comprat un pijama per si algun d'aquests dies, un pijama nou, de la rebaixa, per venir aquell dia, o sigui, per anar en pijama per tota Barcelona. Sí, vale. Com? A veure, a mi el que m'interessa, a part de mirar quina hora és, a veure, mestres, que he d'anar a una altra escola, a veure, quina hora és. O sigui, més o menys. Mira, les 12, vale, d'acord, mireu, us ha quedat clar que la setmana que ve comença el carnaval. I ens podem I aquí estan les consignes, jo li deixo, cada dia enviarem, així com un fax màgic, i cada dia tindreu les consignes. El divendres tindreu una, el dilluns, sí? I així, i el divendres és la festa final que farem la rua, no? La rua pel carrer, perquè ens vegin els papes, perquè es vegi tot el barri. Jo no sé si podré venir perquè jo estic convidada a la Rua de Barcelona. Jo sempre em demano l'escola Guinardó. A vegades me la donen, a vegades no. Ja porto molts anys que me les donen. Si no estic el divendres és perquè estic a la de Barcelona. Estic al carrer. Sí, d'acord? Alguna cosa més? Sí. Digues. Si voleu. Sí? La meva mare tenia molt maquillatge. Ah, doncs mira, un dia podem venir pintats de maquillatge. Digues, com et dius tu? Com? Unai, encantada, digues, Unai. Podem portar pijama al coll. Al coll, sí, aquest del pijama ens agrada a tots, no? Escolteu, hem de marxar. Si voleu, mestres, continuem ballant a la classe, que jo vaig a parlar amb els nens i les nenes de P3 i he de marxar a una altra escola. Però quan comença el carnaval, on els reis? Ha anat a altres escoles perquè hi ha tants nens i tantes escoles que la setmana abans el rei Carnestoltes va dient aquesta meva, i és una per ell, una per mi, i a mi jo sempre faig perquè em toqui l'escola Guinardó. Ell crec que està a l'escola aquesta d'allí, com es diu aquesta escola que està allà? Escola A d'allà. Pompeu Fabra. Ara està allà, sí?
i així, després quedo per dinar amb ell, parlem i després a la tarda tornem una altra vegada. Però on has d'estar? D'allà? Vale. Escolteu, he de marxar. Adéu, adéu. Els encarregats tenen les funcions. Ah, mira, gràcies. Vaig a P3, un petó. I és de Figues. Bon dia. Bona tarda. És l'escola Guinardó? Sí? Soc la reina del carnaval. I vinc a dir-vos que la setmana que ve comença el carnaval. Voleu? Teniu ganes de ballar? Acompanyeu a dir que començarà el carnaval la setmana que ve? D'acord? Anem a avisar. Aquesta classe d'aquí com es diu? Veniu, acompanyeu a ballar. Acompanyem a la reina del Carnestoltes. A la reina del carnaval. I vinc a avisar-vos que la setmana que ve comença el carnaval i que tenim consignes. Voleu ajudar-me a dir a tota l'escola que començarà el carnaval? Endavant! Anem a ballar! Anem a ballar! Ara! Comença el carnaval! Qui és la Imma? Qui és la Imma? Reina del Carnestoltes. Soc la dona del rei Carnestoltes. Soc parella de fet. M'ajudeu a anar per així? A avisar? Anem! Obriu la porta, obriu! Us deixem! Bona tarda, bon dia! Qui vol ballar? Qui és la Imma? Ella és la reina del carnaval. Qui vol ballar? Anem a avisar. Com es diu la classe aquesta? Anem amb les girafes. Entrem. Soc la reina del carnaval. La setmana que ve comença. La setmana que ve hem de fer coses diferents. Esteu contents? Anem a començar a fer coses diferents? Anem tots a dalt a ballar?